Telefònica us ofereix aquest espai. Capçanes és un poble de 400 habitants que vivim del vi. El que tenim és unes vinyes velles d'un gran valor per fer qualitat i sobretot l'entusiasme dels socis de la cooperativa per posar tots els esforços i la seva activitat econòmica dins de la bodega. El nostre projecte d'innovació és fer vins cada vegada més naturals, ecològics, amb respecte a la natura, i apostar molt pel projecte Kosher. Junts amb molta il·lusió, han fet molt esforç i estem disposats a seguir fent per tirar endavant la bodega amb una arma única que és el nostre vi. Si continua la il·lusió d'ara, la línia d'esforç i d'ànimos i d'empenta que porten els socis, jo crec que tenim un futur prometedor i que tirarà endavant la bodega seguríssim. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.